Amb el documental Jo també vull sexe, de TV3, a la residència de grans discapacitats físics Sant Salvador es van adonar que no tenien en compte la sexualitat dels residents i des de fa 2 anys fan xerrades de sexualitat. Mira, m'agradaria parlar d'això, del Kama Sutra, de les malalties de transmissió sexual, el cine X, tots els temes que ells volen parlar, doncs ho parlem. Els residents estan d'acord a trencar tabús, sobretot a fora. Abans se tenia la mentalitat de que una persona amb discapacitat no era asexual, no necessitava sexe. I aquest documental i altres documentals, altres pel·lícules, va veure una miqueta que tothom té les seves necessitats. És que pot aportar una normalitat en el dia a dia i a partir d'aquí, evidentment, moltes altres coses com pot ser el benestar emocional, l'autoestima, el creure en un mateix. També van descobrir la figura de l'assistent sexual, que aquí poden utilitzar si volen perquè les habitacions són individuals i preserven molt la seva intimitat. Una intimitat que agraeixen persones com la Mercedes i el Daniel, que es van conèixer aquí i són parella. Vives en libertad lo que no te dejaron vivir. Las caricias, los besos, los chupetones, llevarla, mejor dicho, donde ella siente más placer. I aquest és un altre tabú. Quan algú queda invàlid, ningú els explica els canvis sexuals que experimenten. El cos és savi i perquè tu puguis seguir amb la teva sexualitat, cosa que ningú els explica, el teu cos, ja que de cintura cap a baix no sent res, de cintura cap amunt sent molt més. I tu, explorant-te, pots arribar a trobar les teves noves zones erògenes. Aquí els tabús sexuals han desaparegut. A fora, encara no. Estudiants invidents de diverses escoles de música